I el diputat Josep Joan Cardona ha acudit de nou al Tribunal Superior de Justícia per constituir-se en dipositari dels béns embargats. L'exconseller de Comerç ha verificat davant el jutge els béns designats per cobrir la fiança de 2.900.000 euros imposada per la seva relació amb el cas Scala. Com a dipositari, Cardona assumeix la custòdia i conservació de les propietats i es compromet a posar-les a disposició del jutge en cas que sigui requerit per fer-ho. No van a poder.